Bé, aquesta 13a trobada té per nosaltres una significació especial, una perquè a Santa Coloma hi havíem estat el 2011 i aleshores ja coneixíem una mica el traç, sabem que som benvinguts, sabem que som molt ben rebuts, i l'altra perquè els nostres companys de Santa Coloma fan els 25 anys i compartir una festa de tots els catifaires de la federació justament en el moment en què un dels companys, una entitat dels companys, fa 25 anys, doncs la veritat és que ens ha fet molta il·lusió. La federació ha tingut la gran, diguem-ne, idea i generositat de dir la celebrarem a Santa Coloma. Quan els 25 anys celebrem amb ells les catifes. L'indret ha estat el Parc Europa, que és un parc que es va crear l'any 1992 en tota la reforma de la ciutat de Barcelona per qüestions de les Olimpiades. I és un parc molt bonic, molt ampli, molt espaiós, amb grans arbres, molt luminós també. S'han fet unes catifes totes lineals que donen una perspectiva d'una sola catifa molt gran, vull dir que ha quedat precioses. Guarnim els carrers, fent les catifes, posant les flors amb les nostres mans i amb els nostres cors. Serà per això que les nostres catifes, envellint els espais, els omplen de sentiments perquè tenen ànima. Una catifa de
Home, ens hem sentit molt contents d'acollir aquesta 300a trobada precisament perquè coincideix amb la celebració de l'aniversari de la nostra associació de catifaires, que fa un quart de segle, 25 anys, al capdavant per fer de les catifes una tradició consolidada a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet. No hem fet una trobada de catifes, cadascú una catifa de 10x4, sinó que hem fet tot un projecte. I aquest projecte inclou totes les catifes. I tenen un element en comú i tenen tot un format en comú. L'element en comú era justament el vitrall del símbol de Santa Coloma, que és el colom, amb la senyera, el vitrall que hi ha a l'entrada de l'Ajuntament. Això ho tenia cada catifa. I l'altre element en comú era el format i tot el vorejat de gespa, que ens ha quedat preciós. Llavors això fa que sigui un projecte exclusiu i únic per Santa Coloma. Bé, aquest any la Federació Catalana de Catifaires ha de dir en veu alta que ha estat el gran any de la internalització de les seves catifes. Hem treballat el modernisme català, l'hem portat arreu allà on hem anat i cada una de les catifes que hem presentat ha sigut extraordinària. Tòquio va ser impressionant, hem estat a Brussel·les, perquè hem estat també a un congrés, el 7è Congrés d'Art Efímer, a Elche de la Sierra, i específicament el tema de Washington, estar al Festival Folklife de l'Smithsonian, va ser una experiència única. Aquella catifa és una catifa que tothom que l'ha vista i tothom que la vegi pot valorar el grau de qualitat i el grau de dificultat que representava fer aquella catifa. L'art catifaire a la nostra ciutat neix molt relacionat amb els comerciants de Santa Coloma de Gramenet, que durant molts anys han estat capaços de portar un valor afegit en la creació de les catifes, que és incorporar la vessant social. Cada any, a part que participen nens i nenes de la ciutat i
festa. Tenim que molts dels nens i de les nenes que col·laboren en l'elaboració de les catifes són de nens i nenes amb discapacitat, de la Fundació Tallers. I crec que també aquí estem guanyant en tot el que és l'art catifaire, aquesta vessant social que per la nostra ciutat té una importància rellevant.